Nosaltres hem intentat, per les vies que l'estat espanyol ens ha donat, fer aquest referèndum, però no hi ha hagut voluntat política. I, per tant, el que hem hagut de fer és recórrer a una legalitat superior a la de l'estat espanyol, que és la legalitat internacional. Exercim un dret que, a nivell de dret internacional, és el dret d'excepció, que l'únic que excepcionem, l'únic que no s'aplicarà durant aquest període, a partir de l'aprovació d'aquesta llei, de l'ordenament jurídic espanyol, són aquelles lleis que ens impedeixen votar. Però és obvi que les conseqüències del referèndum és que si dels vots vàlidament emesos, és a dir, d'aquells, incloent els blancs, n'hi ha un més de sí que de no, el que es farà és un acte solemne de proclamació d'independència al cap de dos dies després d'haver fet l'escrutini oficial del resultat. I evidentment també ho posem de manera clara, perquè els del no tenen dret a saber quina és la conseqüència de si guanya el no, que si guanya el no es convoca de manera immediata unes eleccions autonòmiques. La sindicatura electoral que us explicava abans. És un organisme que es crea nou. És un organisme que l'escollirà el Parlament de Catalunya a proposta dels grups parlamentaris. S'escolliran 5 membres. Aquests 5 membres hauran de tenir majoria absoluta en el ple del Parlament per ser escollits. I aquestes 5 persones seran les que vetllaran perquè el procés sigui neutre, sigui objectiu, sigui plural, sigui transparent, i per tant que es faci tot d'acord amb les garanties que se'ns exigeix a nivell internacional. Els locals. Hi ha hagut molta polèmica sobre quins locals hi haurà. Sempre anem dient que farem les coses com sempre. Es demanaran als ajuntaments quins són els locals que cedeixen i mirarem que siguin els locals que habitualment tothom va a votar. Si no es compleixen, doncs, d'alguna manera tots els requisits perquè aquests locals puguin ser oferts per la votació, la Generalitat després, de manera supletòria, podrà designar locals alternatius als que habitualment es vota. En aquest cens es trobaran les persones que formaran part de les meses electorals. Cada mesa hi haurà 3 persones titulars i 3 suplents. I direu, bueno, i si els designats no hi volen anar, doncs com qualsevol altra elecció. Si els suplents tampoc hi van, doncs sabeu, pels que ja heu fet moltes eleccions, que les persones que estiguin en el col·legi electoral a la primera hora de votar poden formar la mesa. Respecte als representants de l'administració, la polèmica de si ho utilitzarem o no utilitzarem funcionaris, habitualment ja és voluntari. Els secretaris dels ajuntaments sí que feien una funció dintre l'administració electoral, substituint tot això pels agents electorals. Hi haurà unes 7.000 persones que s'hauran d'apuntar voluntaris en aquesta administració electoral, que es validarà una per una el nom d'aquestes persones per part de la sindicatura electoral i que per tant no s'obligarà a cap funcionari a fer cap funció, igual que passa en totes les eleccions. Es va semblar que tindria molta més força que en aquest període l'enfrontament teòric amb l'Estat no sigui per una llei de la independència, sinó que sigui per poder votar. I per tant, una vegada legitimats, a partir de l'1 d'octubre s'aplicaria la llei de transitorietat, però abans el que li estem dient a l'Estat, volem votar i volem legitimar-nos per poder seguir el camí que vulgui el poble de Catalunya. I per això al final vam fer dues lleis, primer el referèndum i després la transitorietat. Aquest moviment, lluny d'afeblir-se, s'ha carregat de piles amb l'Operació Catalunya, amb les clavegueres de l'Estat que vam veure en el reportatge de TV3, ens hem carregat de piles i de legitimitat per tirar endavant. La perseverança és el motor de la història. La tossuderia és la paràlisi de la història. Per tant, fixeu-vos l'actitud del govern de l'Estat. És d'una tossuderia immensa. Ells estan instal·lats al seu statu quo jurídic i d'aquí no els treus. Quan diuen això del diàleg, que no hi ha manera de dialogar, senzillament és perquè són tossuts. Quan fan el que fan és perquè són tossuts. En canvi, fixeu-vos en la nostra actitud. Estem mirant el futur, estem intentant construir una cosa nova i ho fem a partir de l'esperança i de la voluntat de tanta i de tanta gent. Però fixeu-vos, amenaces als voluntaris, amenaces als funcionaris, amenaces als Mossos, amenaces als polítics, bueno, en algun cas hi ha més que amenaces, amenaces a les empreses que puguin concertar la venda d'urnes o d'altres coses necessàries pel procés. És la seva actitud, l'amenaça. Quan l'Estat només sap amenaçar, la primera conclusió és que ho té complicat per guanyar. I la por que fa moltes vegades és activar-nos i posar-nos en estat d'alerta davant d'una situació que, a més, segurament si fem les coses bé, és aquesta mateixa por que ens permet respondre adequadament amb aquestes amenaces i fins i tot superar-les amb èxit.
Fins i tot penseu que fer por d'una manera moderada i continuada pot ser molt més efectiu que no pas fer-ho descaradament, no? Si cada vegada que fem un moviment d'aquest tipus ens hem de portar querelles, el que volem no és ser els campions de les querelles, alguns ja en tenim unes quantes, el que volem és votar el dia 1. Què està passant? Que el món ha començat a reaccionar a nivell internacional quan han vist que no ens donen cap alternativa, que no ens donen cap sortida i que és un no constant a votar. Avui el Financial Times, però aquesta setmana, entre el reportatge aquest de les clavegueres de l'Estat, algunes reaccions internacionals, nosaltres anem sumant. Hi ha una part de la política catalana que necessita excuses per no seguir i que, segons com fem les coses, tindrà l'excusa per no seguir. I hem fet precisament dues lleis en part per això. Hem fet gràcia, fins i tot avui he llegit un article, no, una carta, que l'Eduard Ponset, Eduardo Ponset, sabeu qui és, no? Que va ser ministre amb l'Adolfo Suárez, que és un savi, tot s'ha de dir, dient que estava contentíssim que el president Puigdemont, una carta al president Puigdemont, dient que estava contentíssim que hagi convocat el referèndum, perquè és un acte de democràcia, d'allò que sempre ens ha faltat tant, ell parlava en clau més espanyola, que falta tant a l'estat espanyol, no? Si aprovem la llei al Parlament, que és el més probable, bueno, segur, perquè evidentment som majoria, a partir d'allà, el que ha dit avui en Quim Forn té raó, és a dir, la pregunta que li han fet, diu, escolti, els Mossos què faran? Doncs els Mossos garantiran que es pugui celebrar el referèndum. Doncs amb els temes de mitjans de comunicació, tres quarts del mateix. Hi haurà una sindicatura electoral que ha de vetllar perquè hi hagi neutralitat, objectivitat, que reparteixin els temps, com us deia abans, i que tothom tingui oportunitat d'explicar la seva opció política. Com sempre, exacte. Jo que he rebut i rebo molt i que tindré conseqüències personals d'inhabilitació, de patrimoni, de tot, del patrimoni, com deia l'altre dia el Junqueras, que ens prendran, no? El poc que tenim, però, i els fills ens fotrem fora de casa, no? Clar, tots ens l'hem hagut de fer, però no considero que jo sigui millor que la Neus Munté, que la Meritxell Ruiz, que el Jordi Jané i que el Jordi Baiget. Evidentment, això seria molt més fàcil, serà molt més fàcil, si a través de la legitimació del resultat podem fer convenis amb l'estat espanyol. Però si no, també està previst com fer aquesta transició. Del que percebrem respecte a les pensions, respecte a el que són classes passives, etc., tota la garantia del món. I en tot cas, nosaltres no serem els que ens haurem de preocupar d'això. Sí que la transició entre una administració i l'altra, doncs l'hem previst, administrativament parlant, l'explicarem, i que, evidentment, reitero, igual que si demà ens oferissin pactar el referèndum, el pactaríem, perquè tot el que sigui pactat serà, evidentment, més ràpid, menys tensionat i tothom més feliç. Però com que això no és així, hem de preveure també l'escenari de no pactar.